Em dic Laura Macià, tinc 27 anys i he estat de voluntària un mes i mig aquí a la Fageda. Soc treballadora social, però em vaig quedar a l'atur i per això he vingut aquí a fer el voluntariat per conèixer com funciona una empresa social. Després d'haver vingut a fer una visita aquí a les instal·lacions de la Fageda i un parell de mesos més tard haver vingut a la jornada d'emprenedoria que feia en Cristóbal Colón, vaig decidir venir de voluntària, doncs, ja que estava a l'atur, per conèixer des del fons, des de dintre, com funcionava aquesta empresa social. I què millor fer-ho d'aquesta manera, no? Perquè així he pogut conèixer el funcionament de tota la Fageda. D'aquesta estada a la Fageda m'emporto a les persones el que he pogut aprendre d'elles, de les seves dificultats i com tiren endavant la seva vida, i que aquí és un entorn molt favorable i integrador perquè ells s'hi puguin estar i fer amics, fer amors, i m'emporto que he après moltíssim d'ells, i això em dona molts recursos per més endavant poder treballar amb gent amb dificultats. Recomanaria moltíssim fer un voluntariat a la Fageda per poder conèixer a les persones i aprendre moltíssim d'elles, i no només això, sinó aprendre d'un funcionament empresarial, social. I això, per exemple, a mi m'inspira moltíssim que més endavant vulgui tirar un projecte social, més que res similar a la Fageda.